Bon dia, amics i amics de Compromís. De nou així, en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. De nou, en Brussel·les, una ciutat encara trista després de la tragèdia dels atemptats que va costar tantes vides i que es representa un fenomen terrible i molt difícil d'explicar, sobretot si només posem un punt de vista. Hi ha, òbviament, els problemes d'integració de determinats col·lectius, les dificultats per formar part d'una col·lectivitat i hi ha la instrumentalització radical de la religió, hi ha la facilitat en el tràfic d'armes, hi ha la voluntat d'unes persones a fer mal terrible a altres i també a ells mateixos, un còctel explosiu perillosíssim que, insistim, és molt complex i que no podrem explicar mai des d'un únic punt de vista. La ciutat intenta recuperar el seu ritme, hi ha una presència encara major d'allò que era habitual de militars i de policia en els carrers, encara n'hi ha molts controls, els metros no funcionen bé, l'aeroport encara no està obert del tot, però intentem continuar, intentem demostrar que hem de seguir i hem de convertir Europa en aquesta Europa que volem, en el referent real dels drets humans. I sobretot el que no volem és utilitzar aquests atemptats com a excusa per a actituds xenòfobes o racistes que en cap moment han de ser tolerades. I continuant intentant fer aquesta vida normal, nosaltres hem tingut avui, així, en el Parlament Europeu, una activitat més. Ha vingut gent convidada per tots els grups de Primavera Europea de diferents llocs de l'estat espanyol i això ha sigut complex perquè l'aeroport ja ha dit que no funciona. Per tant, moltíssimes gràcies a tots el que s'han despassat fins així. I quin era aquest acte? Era un acte reivindicant el dret a la salut universal i explicant que l'arribada de refugiats representa, sens dubte, una tensió en aquest dret, però en cap moment ha de ser una excusa per a retallar aquest dret, en cap moment ha de ser una excusa per a que queden al marge d'aquest dret alguns col·lectius. Hem tingut representació de l'Organització Mundial de la Salut, de l'OMS, també de la Comissió Europea, de Mèdicos del Mundo, de Sos Racisme, d'Odusalut, l'Observatori per al Dret Universal a la Salut, del CEAR, de Mislata, de diversos grups que han participat en un debat molt fecund i molt intens amb algunes conclusions molt clares. El dret universal a la salut és irrenunciable, les institucions s'han d'implicar, també les europees. No podem establir serveis paral·lels, és a dir, que les ONGs facin caritat per a uns mentre altres tenim o tenen el sistema de les institucions, això no, no hi ha cap discriminació que sigui tolerable, tots hem de tindre sempre i se servei al nostre abast. I finalment, un missatge molt clar, un clamor de tots els que han vingut, no a l'acord entre els països de la Unió Europea i Turquia, l'acord de la vergonya que hem denunciat ja i que anem a fer tot el possible perquè sigui revocat. Des d'ací, des del vostre Parlament Europeu, al vostre servei en Brussel·les, que continua sent la capital d'Europa, Brussel-Mabel, una de les ciutats més boniques també d'este continent, trista, però en marxa, i anem a intentar que Europa se posi a treballar per revocar aquesta vergonya d'acord entre els estats i Turquia.